Avui estem als pisos de Boa Rossa, aquí al sud de la ciutat, perquè hem incorporat 14 pisos de lloguer per Sabadell. Són pisos, diguéssim, aquí que hem aconseguit dues coses, jo crec, molt ben fetes. Primer, era una promoció ocupada d'ocupes molt conflictius en el barri i ens vam posar d'acord amb la propietat per fer-los fora, i no només per fer-los fora, sinó que després tot aquest bloc ens l'hem quedat com a ajuntament, l'hem rehabilitat i per tant hem aconseguit 14 pisos. Una rehabilitació que el que fa és que vagi molt més ràpida, que aconseguim pisos on normalment no en podem tenir perquè no tenim terreny públic i a més, doncs, amb un preu molt més econòmic que si els comencéssim a fer des de zero. Pisos que aniran des dels més petits no arribaran a 400 euros, 390 euros al mes, els més grossos en torno a 600 euros, per tant, molt per sota del preu de mercat de Sabadell. Si voleu optar-hi, com sempre, Vimussa, el registre de sol·licitants d'habitatge de protecció oficial, i per tant, doncs, poquet a poquet anem guanyant pisos, i amb aquest model ja portem més d'un centenar de pisos d'aquesta legislatura incorporada a la bossa pública d'habitatge. També dir-vos que de cara al proper any incorporem nous habitatges, en aquest cas a la Rouredi Can Gambús, més d'un centenar d'habitatges, i per tant, poc a poc anem sumant a la bossa de Vimussa aquests habitatges públics. Un compromís fet més per aquest govern, Sabadell, continua en marxa, també en polítiques